Encetem actualitat esportiva. De seguida parlarem de la baixa de Dani Antoline del Club de Futbol Vilanova. Però abans, si us recorden, ahir es va celebrar l'assemblea ordinària de la Federació Catalana de Futbol i ja vam dir que si s'aprovava el pla de competició hi hauria alguns canvis que s'haurien de tenir en compte. Sí. Jordi, benvingut. Explica'ns una mica per on passen tots aquests canvis. Al final es va aprovar tot, Marga, no hi va haver cap mena de problema, i això vol dir que hi hauran canvis, no només al pla de competició, que principalment és aquesta creació de la Superliga, aquesta categoria entre la tercera divisió i la primera catalana, que farà que tots els equips estiguin una mica més lluny del futbol estatal, de la primera categoria estatal de futbol, però és que a més n'hi ha d'altres que es van aprovar en aquesta assemblea que es va celebrar a Blanes, per exemple, un que té a veure amb el futbol formatiu, i és que començaran a implementar el sistema del futbol formatiu per anys de naixement. Això què vol dir? Doncs que en categoria prebenjamí ja no seran prebenjamins, seran sub-7 i sub-8. En juvenil, quan s'implementi d'aquí uns anys, seran sub-17 i sub-19, tot per fer-ho, diuen, des de la federació, una mica més just i igualar una mica més tots els equips. També han equiparat el futbol femení al futbol masculí. Què vol dir això? Doncs que qualsevol jugadora podrà jugar amb qualsevol equip masculí. Fins ara només podien jugar equips mixtes fins a cadet. Ara podrem veure jugadores de futbol jugant, per exemple, al Club de Futbol Vilanova o a la Unió Esportiva Sitges en el futbol amateur a partir d'aquesta temporada. I l'altra, com dèiem, és aquesta Superliga, que farà que l'any vinent hi hagi molts canvis, que hi hagi fins a 5-6 ascensos a primera catalana i que farà que el futbol més modest estigui una mica més lluny. En parlava de tot això Joan Soteras, el president de la Federació Catalana, en aquesta assemblea. Una de les novetats serà la creació de la Superliga de cada la temporada 23-24. Això permetrà tenir equips més preparats a l'hora d'assolir la tercera divisió. Disposar d'una categoria d'èlit del futbol català també generarà atractiu per a la cerca de patrocinadors. En totes les categories de futbol amateurs instaurarem que el campió tingui el premi de l'ascens i uns play-offs d'ascens i permanència perquè hi hagi emoció i objectius en joc fins l'últim partit de Lliga. Això significarà a la vegada més ingressos per als clubs. I no ens aturarem aquí, perquè el futbol femení passarà a ser universal. Això vol dir que es permetrà la participació de futbolistes femenines en qualsevol categoria masculina. El topall estava cadet, incorporarem a partir d'ara també juvenil i amateur, des de ja, des d'aquest 1 de juliol. La igualtat no solament es predica, també s'aplica. Doncs canvis al futbol català, que veurem a partir d'aquesta propera temporada. I, per cert, d'una assemblea a una altra, i és que el Club de Futbol Vilanova ha anunciat que el proper 20 de juliol, dimecres, a partir de 7:45 del vespre, doncs celebrarà la seva assemblea ordinària. Per tant, doncs els socis se citaran aquest proper 20 de juliol. Encara queden uns dies i, òbviament, explicarem com anirà tot plegat.